si esta noche pues solamente tú y yo. Gotas de toche pa' que huela mejor. Se va calentando el ambiente. Yo te busco entre toda esta gente. Dime, dime, dime dónde está tu boquita de fresa. Que tinguin molt bona nit, que no passin gaire fred. Ara avancem i ens posarem a la feina. Que ens veurem aviat. Ho, ho, ho! Moltes gràcies, senyor alcalde. Moltes gràcies, Pare Noel. Moltes gràcies, família d'Olesa, per estar aquí.